Vèncer la claror amb més llum i alletar la ment amb el pit de vidre que s'esberla amb el temporal, que tot ho mou, que tot ho sacseja, que fa vessar dies en blanc per un esglai que diu que es queda, que té facilitat per obrir parets de marbre, ser de marbre i reencarnar-se en la destral que odia el marbre, tot en un, tot junt, tot ben junt, perquè quan bull la llet en fel en queda un tel que ens dignifica i que recorda que tots som cecs, malgrat els ulls que criden «mira», perquè aquest embrió que duc a dins és més viu que tots nosaltres i poc hi veu i poc hi sent, però és tan viu que m'ennuega.